canvi rotund de situació meteorològica que ens ha portat directament a l'hivern. Molt bon dilluns a tothom. Comencem amb aquestes fotografies del nostre Pirineu Oriental ben nevat des del Gra de Fajol, al Ripollès, a la vall de Camprodon, zones altes d'aquesta zona del Pirineu de Girona. Fotografies que ens capta en Josep Soldevila i la Rita Martínez. En un cap de setmana variable, insegur, inestable, ruixats intermitents, pluges, tempestes, nuvolositat, com a denominador comú de la situació meteorològica, acompanyada d'aquest descens brusc en les temperatures. Ahir les màximes no van passar dels 10 a 12 graus a les hores centrals de la jornada. Segona fotografia que ens capta l'Isabel Martín des de la Vall de Bianya. L'estabilitat ha de marcar la situació atmosfèrica de cara a aquesta setmana, això sí, amb temperatures inferiors a les normals per l'època. Farà fred força hivernal, sobretot les nits, amb glaçades i gebrades generalitzades a tota la comarca. Així doncs, aquest dimarts es presenta amb boires i amb alguns núvols baixos, vessant per la serra transversal i Vall d'en Bas. Atenció, poden ser boires gebradores en aquest sector de la serra transversal, perquè les temperatures estaran per sota dels 0 graus, però el cel serè després dominarà amb força tot arreu, algunes bandes de núvols poc importants pel nord, circulant per Bianya, per l'Alta Garrotxa, per la Mare de Déu del Món, núvols molt poc desenvolupats i temperatures baixes. Ambient plenament hivernal, glaçades generalitzades que poden assolir els 3 a 4 graus sota zero. Farà molt fred, com si estiguéssim en ple mes de desembre o ple mes de gener. I les temperatures màximes, com veuen, les més altes no passaran dels 12 a 13 graus i es quedaran al voltant dels 10-11 graus en punts del centre i a l'oest de la comarca. A la resta de comarques de Girona, una mica restes de tramuntana cap a l'Alt Empordà, especialment cap de Creus, que va a menys. Per altra banda, farà força sol, molt bona visibilitat, excepte a la comarca d'Osona, on hi poden haver boires gebradores a primeres hores del matí, bandes de núvols circulant pel nord de la demarcació, alguna nuvolada a la Cerdanya i alguns núvols baixos o algunes nuvolades d'evolució que puguin créixer al sud de la Costa Brava, la Selva Marítima i punts també del Montseny, de les Guilleries o del Coll de Cabra. Temperatures mínimes fredes, a la Cerdanya es poden assolir els 8 o els 9 graus sota zero aquesta pròxima nit, ambient de ple i rigorós hivern, i les temperatures diurnes amb prou feines passaran dels 14 a 15 graus a la mateixa línia de la costa. Per tant, l'ambient d'hivern està garantit i també ho estarà de cara als pròxims dies amb una lleugeríssima recuperació de les temperatures diurnes. Anirem notant com dia rere dia els migdies esdevenen menys freds. Això no vol dir que hagi de fer suavitat, sinó diem menys freds. No farà tant de fred, però en tot cas seguirem parlant de temperatures una mica inferiors de dia a les normals per l'època. Les nits seguiran tocades, glaçades, generalitzades, nit sí, nit també durant els pròxims dies. Pel que fa a l'estat del cel, no esperem precipitacions, temps bastant tranquil, l'atmosfera aguantarà bastant. Dimecres una massa de núvols ens creua, deixarà el cel entre variable i ennuvolat estones, dijous, divendres, clarianes, grans clarianes, estones de sol i algunes bandes de núvols poc importants. Sortim a l'exterior i observem el temps d'aquest cap de setmana, ruixats i xàfecs. Dissabte, Besalú. Fotografia que ens capta en Jacint Garrigoles. Més fotografies d'aquest cel amenaçador de dissabte a la tarda. Imatge que ens capta la Rosa Roc des de la capital de la Garrotxa. Aquest bassal a la bassa de Saiols, a la Serra de Finestres. Diumenge al matí, núvols molt compactes, boires enganxades a les muntanyes, ambient molt fred. Fotografia que ens capta en Xavier Gallofré. En Xavier Gallofré també ens ensenya aquesta imatge de dissabte al migdia, abans de la tempesta, que va deixar 23 litres per metre quadrat en aquesta zona, en aquesta vall de Mieres, a l'est de la comarca. Última imatge amb aquestes faroles, amb aquesta infraestructura urbana nova a la capital de la Garrotxa, des d'Olot. Veiem gent més abrigada, amb indumentària més d'hivern, que també serà la tònica de cara als pròxims dies. Imatge que ens capta amb el Cervadosa. Moltíssima atenció, perquè les pròximes nits seran molt i molt fredes, glaçades i gebrades generalitzades, temperatures clarament per sota dels 0 graus, temperatures inferiors a les normals per l'època. Això és tot, bon dilluns, tornem demà, que vagi molt bé.